He d'aprendre a viure i tornar a començar. Viure en silenci, ser invisible no em farà avançar. Després miro l'altra gent, veig que em miren diferent i vull canviar. És l'hora, m'he de despertar, vull ser feliç, vull viure així, assaborir cada segon, vull compartir-lo i ser feliç. Tantes coses per aprendre, la vida sempre es va sumant, des del que és ara viuré cada segon, sí, mentre... Llaunes? Molt bé. Quina bona paraula de sortida. Quants punts porteu? Compteu, heu de comptar, són molts punts, eh? 74. Aviam, quin dubte teniu ara? no penso definir, tinc les ganes de guanyar, tantes ganes de Molt bé, molt bona aquesta paraula. Molt bé, molt bé. Quina paraula heu vist? Quina? Quina? Són molt forts, aquella classe. Bueno, ho veuran, ho veuran. no em cal patir per res, si a cada passi